Que se queda metida pendente un dubte bastante importante, que es el tema de esa partida de esa incineración, y creo que es importante desde el momento que te segura y que es importante porque el seu import anual es significativo. Porque está enxerrando de 1 milió d'euros, más o menos, anualmente. Y creo que es una cosa molt arriscada presentar el pressupost de l'exercici 2011 sense tenir en compte que hi haurà 1 milió d'euros d'incineració que no està reconegut en el pressupost. Jo, la primera vegada que veig que saps que tindràs un gasto d'incineració o que saps que tens un gasto segur que tindràs i que el pressupost se faci sense reconèixer aquesta obligació, pot tenir la part de raó el regidor d'Hisenda que diu que no hi ha un contracte, però que fa compte fent la mesura que recueix dia 1 de gener el camió a Bonga Duran, que l'ha de dur que seva. Perquè aquí haurem de pagar l'incineració i en el pressupost de l'any 2011 no està reconegut aquest gasto. Jo m'agradaria explicar-ho entre tots de on sortiran aquests dobbers per pagar aquesta incineració. La veritat és que aquest pressupost que heu fet ja es coix d'entrada d'aquest 1 milió d'euros, a pesar d'altres coses, però bueno, d'aquest 1 milió d'euros segur. La veritat és que jo m'agradaria, i per ho estar segur d'una cosa, que nosaltres ho votarem en contra i m'ho reservem el dret d'analitzar aquest tema i saber si això se pot aprovar d'aquesta manera. Sí, gràcies, Jaume. Bé, de fet, he comentat abans que ara rebríem una subvenció per despesa corrent que va totalment destinada en el pagament d'aquest tipus de factures. És cert que amb aquest tipus de factures duim un cert retras, és cert que aquestes factures són considerables, d'una quantitat considerable, i és cert que s'ha d'efectuar el pagament. És a dir, d'una manera o l'altra s'ha d'efectuar, però entenem, des del punt de vista estrictament tècnic, tampoc ha reborat amb aquest interventor, que legalment no és una obligació que pesi sobre aquest ajuntament, tot i que sabem que s'ha de dur a terme com un tipus de despesa corrent. Bé, jo el que volia comentar-te és que bé, aquesta lectura no és tan tediosa, sinó que és una lectura necessària i molt ben redactada també. I també te voldria felicitar per aquest 8% de decrement de total de la despesa corrent que dius que tindrem en guany, em pareix molt positiu. Ara bé, tinc diverses preguntes. Una d'elles és que aquí en els impostos directes dius que hi haurà 6.930.000 euros d'ingrés i a data de dia 16 de novembre per ara només hi ha ingressat 363.946. Jo sé que fins dia 10 d'això, m'ho va donar l'altre dia l'interventor, crec que és així, és només un apunt, vull dir. Llavors, m'agradaria saber aquí on, perdona, perquè ho tenc tot un poc així, on posa infraccions d'ordenances municipals, que posa 6 euros, m'agradaria saber si és que no pensam tenir cap tipus d'ingrés per aquestes ordenances. Llavors aquí hi ha dos punts que m'agradaria també tractar, que són els d'arrendaments d'edificis i altres construccions, sobretot un que posa lloguer terreny activitat lúdica, que correspon a les barracasses, si no m'haig equivocat, que són 8.800 euros anuals. Nosaltres pensem que això, donat a la situació que està i sobretot aquestes intencions de... Pues, trobam que per lo que se fa a les barracasses, pues, creiem que és un gasto que se podria llevar. Tenim constància, a més, que hi ha veïnats que se queixen de que se fan 3 festes anuals allà, que se fa el botellot, que a més hi va gent que no és del municipi, mos han donat constància, i que trobar que 8.800 euros de gasto per 3 o 4 vegades que s'empleï sense fomentar que la gent del municipi doncs, hi pugui anar cada setmana, fes passeig, que no és el que passa a les barracasses, creiem que se podria evitar aquest gasto, igual com també creiem que se podria evitar el gasto del lloguer del local de la Guàrdia Civil, que són 6.400 euros, que a més tenim constància que el contracte ha caducat i creiem que és un bon moment
perquè és qui realment s'ha de fer càrrec d'aquest lloguer, que en aquest cas seria l'estat, doncs m'ho deixo un fitxa perquè això fos així. No estem dient que no volem a la Guàrdia Civil, tot el contrari, volem moltíssims de Guàrdia Civil, val? Com bé millor, és a dir, estirem més ben cordats. Però creiem que qui s'ha de fer càrrec d'això és l'Estat, no l'Ajuntament de Son Cervera. Llavors aquí tenim una despesa per contractes de prestació servei grua. A mi m'agradaria saber si contracte o no hi ha contracte d'això. Igual aquí tenim una cosa que no estem d'acord, és que a les ajudes a famílies en situació d'urgència, com bé has explicat abans tu, han passat de 100.000 a 30.000. Crec que maldament donis a entendre que o amb altres partides se pot subsanar un poc aquesta situació. Creiem que no és el que toca amb la situació actual, però creiem que la gent tampoc no entendrà això. Aquí tinc també en publicitat i propaganda de la recollida de fens, que són 3.000 euros. No és demagògia quan t'ho deman, ho dic per el que havies comentat abans amb en Jaume, jo no sé si correspon a l'any passat o no, però considerant que 3.000 euros amb publicitat i propaganda de recollida de fems, no sé, nosaltres no entenem per què s'ha de fer tanta publicitat per a la recollida de fems. L'escola de música, publicitat i propaganda 100 euros. No és apostar per la cultura, vaja, el meu punt de vista. Vull dir, podríem, vaja, el meu punt de vista, incrementar aquesta quantia per l'escola de música. Atencions protocolàries, aquí vàries, no sé, de cine, crec que s'ha gastat molt de pes amb atencions protocolàries, per el que hem pogut veure. Tu dius que s'ha intentat retallar de diferents àrees, però és que en moltes àrees segueix comprovant que hi ha atencions protocolàries i publicitat a totes, o moltíssimes d'aquí. I abans m'agradaria també que si me podeu respondre una pregunta, realment no ho sé, ho dic sincerament, d'una partida que són 10.000 euros de la delegació costanera. Mos agradaria saber què se fa amb aquests 10.000 euros. I no ho especifica i mos agradaria saber-ho. I com a darrera pregunta és si se té, si aquests pressupostos consideren els millor 200.000 euros de la Loteria d'Escarreu Bici, i com estan expressats aquí en aquests pressupostos. Res més. Fem moltes preguntes, res. Anem, veig si no m'he deixat cap. El primer que has comentat, els ingressos, m'apareix que el teu informe no se correspon. La previsió d'ingressos, has comentat, la previsió d'ingressos d'aquest pressupost són 6.930.000. I ho has comparat amb un informe que... No, l'informe és el que s'ha ingressat el dia 16 de novembre de 2010. De tot el dia. I de naturalitat urbana, rústica, mecànica i l'altre. Que sé que fins, m'apareix que 10 o 6, 10 de desembre, 10 de desembre, no se torna a actualitzar. D'acord? Ara bé, el dia 16 eren 363.946 euros. I m'ho falten 5 milions, i dic que no ho sé que compte, però no m'ho falten. Aquesta dada no pot ser correcta, de gerents interventors, per mirar de cohesionar els informes, les dades que mostra un informe i que s'ha de fer. Bé, damunt de molt papers hi ha coses que no... Lo que tú ves en ese listado es lo que realmente se ha ingresado a fecha de hoy. Las liquidaciones que hace el ayuntamiento. No está lo que se le ha pasado, el padrón que se le ha pasado a recaudación. Recaudación cada mes nos entrega 500.000 euros, como entrega cuenta. Esos 500.000 euros, que a final de año son 6 millones de euros, se quedan en pendiente de la aplicación. Hasta que, con fecha 10 de diciembre, 15 de diciembre, recaudación nos pasa los datos de lo que realmente se ha cobrado. Entonces se contabiliza. Eso de momento está en pendiente de aplicación, no está presupuestariamente reflejado, se reflejará a partir del día 10 de diciembre. Porque no tengo datos para saber si de IBI se han cobrado 4 millones de euros, o se han cobrado 2, o se ha cobrado 1. Entonces, eso siempre se hace a final de año, cuando me pasan los datos reales. Mientras tanto, no puedo contabilizar, está en pendiente de aplicación. Pero